Hola, som en Jaume i en Jordi de Consciència i en el marc de la Festa Major de Solsona us volem convidar el dissabte 5 o el diumenge 6 de setembre a les 7 de la tarda, on parlarem de gegants i tarot, Jaume? Exacte, anirem més enllà de la festa, parlarem de l'origen i el simbolisme dels gegants i també de l'origen i el simbolisme del tarot, que malgrat semblin coses molt diferents, gràcies a l'inconscient col·lectiu, ja en parlarem, estan molt lligats. Si el temps acompanya, ho farem aquí, sota la figuera, i si no, dins de la cort de Consciència. Molt bé, doncs us hi esperem. L'únic que us demanem, si us plau, és que ens reserveu la plaça. Us deixarem aquí el telèfon i el correu on ens podeu escriure i nosaltres, doncs, encantats de rebre-us aquell cap de setmana. Doncs ens hi trobem. Moltes gràcies. Fins aviat.